El castell de Peníscola correspon a un model de fortalesa-convent creat a Terra Santa i difós als països de l'antiga corona d'Aragó per l'Orde del Temple, que ja havien assetjat el castell de Miravet a mitjans del segle XII. El 1294, el mestre de l'Orde del Temple a la corona d'Aragó, Berenguer de Cardona, arribà a un acord amb Jaume II, pel qual cedia a la corona la vila de Tortosa i el seu temple, a canvi d'alguns castells del nord del Regne de València, entre els quals els de Peníscola, amb el seu extens districte que comprenia Benicarló i Vinaròs. El temple fou seu d'una destacada comanda i inicià immediatament la construcció d'un castell que substituís l'alcassaba andalusina, aplicant-hi les millors tècniques d'arquitectura militar del moment. El nou castell estava concebut per reforçar les defenses naturals del penyal, donar el valor estratègic dotat d'una deu d'aigua potable i que a l'època que en dies de tempesta el mar envaïa el Tòmbol, arribava a esdevenir-se una illa. El comanador templer de Peníscola, Arnau de Banyuls, amb la implicació directa del mateix Berenguer de Cardona, però va fer feint de la importància donada pel temple a la nova adquisició, promoguent les obres de fortificació, que ja estaven molt avançades quan en 1307 l'ordre fou suprimit, i Jaume II posà els seus béns en mans d'administradors reials. El 1319, Peníscola i el seu castell s'incorporaren, com totes les possessions dels templers del Regne de València, al nou orde de Montesa, creat el 1317, sota el domini del qual l'obra de la fortalesa fou pràcticament acabada. Peníscola i el seu terme, amb Benicarló i Vinaròs, fins al 1359, constituïen la més important de les comarques de l'orde, després de la comanda major, de la qual depenia directament. Al seu front hi havia un cavaller que dirigia una petita guarnició. El 1329 fou fundat el castell de Peníscola al priorat de Sant Jaume de l'Orde de Montesa.